els senyors de l'univers. Soc l'Abat, príncep de Terra, defensor dels secrets del castell de Calavera Grisa. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva espasa màgica i vaig dir: pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! En Gallineta es va tornar un supergat i jo em vaig convertir en He-Man, l'home més poderós de l'univers. Només 3 persones més comparteixen el secret. Els nostres amics, la Patillera, l'Home d'Armes i l'Orco. Junts defensem el castell de Calavera Grisa de les forces malèfiques de Skeletor. Foscor eterna. No trobo l'espasa. Aquests ja deuen parlar de teca. L'espasa no hi és, Gallineta, i sense no em puc transformar en He-Man. Compte! Que és l'únic vestit que tinc, noi! Hem d'avisar els altres. Supergat, on ets quan et necessito? Per aquí. Això entretindrà els monstres a fora. Per què necessitem en He-Man? Encara ens segueixen aquests. No hi ha escapatòria. No hi ha escapatòria. No hi ha escapatòria. No! No, te n'has de tornar! Et vam desterrar, negre somni! Doncs ja ho veus, he tornat. Com has pogut fugir de la cambra fosca si jo la vaig precintar? Aviat ho sabràs. Estàs arrestat! Ja no sóc el teu presoner! Auxili! Pare, auxili! Auxili, pare! Auxili! Quin malson més horrible que he tingut. Només ha estat un malson. Desperta't, Gallineta! Gallineta, tens un malson! No és un somni. Guaita els monstres de fang. Monstres de fang? Però si jo he somiat el mateix. A Tèrnia no hi ha hagut monstres de fang d'ençà... D'ençà que van tancar negre somni a la cambra fosca. Anem, Gallineta. En negre somni ha tornat. Ja ho sabem. Ens ha fet tenir malsons a tots. I no solament ha tornat en negre somni, sinó que té més poder que mai.
Espero que s'ho hagin passat bé amb els malsons. Així sabran que torno. I de tu depèn deixar Eternia completament a les fosques, perquè jo pugui sortir de la cambra. Per què m'has fet venir aquí? No tinc prou poder per enfosquir el sol d'Etèrnia. La malvadina té raó, gran senyor. És una tasca impossible. Impossible? Tant se val. Ho fareu sigui com sigui. Ja sabeu que només puc viure en la foscor. Però els meus poders no funcionen gaire bé a Etèrnia. Són massa dèbils. Ha estat cosa de la fatiguera. I tu què, malvadina? Fa falta més poder que no pas el que tinc jo. Hi ha d'haver una manera! Troba-la! O aquesta vareta que t'atorga tant de poder tornarà a les negres profunditats d'on va sortir. Com s'han escapat els poders de Negre Somni? El precinte de la cambra es deu haver escardat. Hi hauria d'haver hagut una gran explosió o un terratrèmol. Què ha passat la nit del llano? Ja era hora que et llevessis. Es veu que aquí no pots dormir tranquil. Primer, totes aquelles explosions. Explosions? On, Norco? Les de la vall carmesina. Fa dies i dies que no puc dormir. Però si és molt lluny d'aquí. L'Orco pot sentir com cau una agulla al bosc dels laberints. No sé pas què fan saltar amb les explosions. Les explosions poden haver escardat el precinte de la cambra? Vejam, el precinte és aquí. I la vall carmesina, aquí. És molt a prop. Però és tota de granit. Deuen fer servir nodròxid. Nodròxid és l'explosiu més potent que hi ha a Etèrnia. Aneu-hi i comproveu com està el precinte. Hem de saber si s'ha escardat. Què? Es pot saber quin malefici heu conjurat? Doncs, de moment, hi haurà un eclipsi total de sol. Els seus poders pot ser que no funcionin a Etèrnia, però la Lluna és un altre planeta. Pots fer moure la lluna, Tabor? Sí, amb l'ajuda de la malvadina. El teu últim encanteri, Tabor, va convertir la jungla de les fades en un desert. Home, tots ens equivoquem alguna vegada. I quan durarà l'eclipsi? Tanta estona com voldré que duri. A Etèrnia es perdrà en la foscor i seràs lliure. Per anar allà on voldràs, fins i tot al castell de Calavera Grisa. Doncs així fes-ho, Tabor. Fes-ho. Adam, no pots anar més de pressa? És que no sóc tan bon pilot com tu, noia. Adam! Adam, passa alguna cosa. Adam, ajuda'm. Retorna al malson. Tila! Lluita-hi! No t'adormis, ara! Ajuda'm. Sisplau. És un negre somni. Negre Somni s'ha tornat a apoderar de la ment de la Tila. No pot conduir el trineu celest. Desperta't, Tila, desperta't! L'haig de salvar. Tila!
Desperta! T'estavellaràs! Això requereix engímet. No tinc temps per perdre. Pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! Molt bé. És massa amunt. Em sembla que no la podré aturar. Ja el tinc. Tila, desperta't. Què ha passat? Volava en el trineu quan... T'has adormit. Ja ha passat. Això és el que compta. Però com he aterrat? T'hi he ajudat. Tu? Sí, però ara anem a mirar el precinte. Les explosions han esquerdat el precinte i han permès a en Negre Somni de fer servir els seus poders. Ja les tornem a tenir aquí. L'acabaran d'esquerdar del tot. Ho hem d'impedir. Provoca l'eclipsi, Tavor! Vull sortir d'aquí! Lluna, lluna, escolta el meu clam. Quan piqui de mans, travessa l'espai. El segell de la cambra fosca és esquerdat. L'hem de tornar a precintar abans que es pugui escapar. Ens hi hem d'afanyar. Si es pon al nostre sol, en Negre Somni serà més poderós. Ei, què passa aquí? Però si surem! Orco! Si no ho faig jo, vaja, jo no sé, no crec que... Què ho deu fer? Que t'agrada. No gens. Ai, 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 ai! Renoll! Quina cosa! Una cosa ben estranya. Ah, no! No fes mal, necessites classes de vol, tu, No puc alçar les cames. La nostra gravetat ha augmentat. Sembla que ens hagi de xuclar. Que desagradable! S'està fent fosc. I tot just és mitja tarda. Para! Hi ha un eclipsi de sol. El pròxim era previst d'aquí a 2 anys. La nostra lluna deu haver sortit d'òrbita. Això explica els problemes de gravetat. Però qui osaria desafiar la natura? En Negre Somni. Al final m'he escapat. Ara haig de descobrir els secrets de Calavera Grisa per fer que Eternia no surti mai més de la foscor. Duncan, mira't la lluna, es fa grossa. La lluna ve cap al nostre planeta. No pot ser. La lluna xocarà amb Eternia. Ni tan sols en Negre Somni té prou poder per prevenir-ho. Ho hem d'impedir d'alguna manera. L'únic que podem recórrer és a... Calavera Grisa, anem-hi! Algun malefici deu haver desballestat la natura. Però tu pots salvar Eternia. No pas fins que no sàpiga quin malefici hem fet servir contra la lluna. Primer ho haig d'esbrinar. No hi pot pas anar sola. Aviat seré dins Calavera Grisa. Què és això? Un falcó. Està a punt d'atacar. Jo l'aturaré. No corris tant, malvolina!
Mira que passar-me això a tocar de calavera grisa, haig de recuperar la vareta. Raspenats infernals, captureu el falcó! A veure si pots volar amb una mica més de pes. No, no ho facis! Mireu! És en Negre Somni. Som-hi! Ah, fatillera! He vingut a governar Calavera Grisa! No et precipitis, Negre Somni. Vaja, si és el meu vell amic, l'home d'armes! Què et sembla el meu eclipsi? Mira, has fet sortir la lluna de la seva òrbita i ara ve cap a nosaltres, tu inclòs. Què? Jo he demanat un eclipsi, no una col·lisió! Penso que he comès un petit error. Petit? Finalment Eternia és meva i tu estàs a punt d'esborrar-la del mapa! Impedeixo! No puc. No tinc tant de poder, jo. Troba'l! On és la fatillera? Potser ens podria ajudar. L'han agafada, Duncan. Mira. Hem d'aconseguir que en Negre Somni la deixi anar. I revelar el secret de Zohar al falcó? Vam jurar que no ho faríem mai de la vida. Home d'armes, la dame té raó. No heu de revelar el secret de Zohar. Però si no, Eternia desapareixerà per sempre. Heu de trobar una altra manera de salvar-nos. No, no ho puc impedir, Negre Somni. La lluna es va acostant. La fatillera ha dit una altra manera. Vegem com ho podem fer perquè la lluna torni a la seva òrbita. El nodròxid, si el fem esclatar a l'atmosfera... Sí, pot funcionar. Però tu no t'hi pots acostar prou a la lluna. No, jo no, però en He-Man sí. Ei, el meu poder, no en tinc. Ximple! Hi ha d'haver una manera d'escapar! Per mi sí que n'hi ha. Adéu, Negre Somni. Bruixa covarda! La nau del vent, amb això podré escapar. Ah, no, no, senyor. Atura't, Tila! Dorm! Tila, que t'has... Què et passa? Ara et toca a tu, home d'armes! Dorm! Correu! Ara! Que s'escapen! No t'amoïnis, tenim la nau del vent! Vinga! No aniràs enlloc, Negre Somni! L'has destruïda! El poder de Calavera Grisa! Vaja, ja hi tornem a ser. Tinc el poder! Soc prou fort per vèncer-te fins i tot a tu, He-Man. Somies truites, Negre Somni. Fatillera, escolta'm, bé hi deus poder fer alguna cosa. T'escolto, home d'armes. No puc fer res per salvar Eternia mentre estigui en aquest cos. Així el nostre destí és a mans d'en He-Man. Afanya't, He-Man, afanya't! De pressa, Supergat! Ja som al cim de la muntanya. A veure, aquesta ens anirà bé. Amb compte, Tila. Hi ha prou nodròxid al bidó per fer trossos tot el planeta. És tot
teu. Qui ho deu haver pogut fer? Només una persona. L'última esperança, en He-Man. No, no! El sol no! No el suporto! Apagueu-lo! Apagueu-lo! Fa un dia maco i assolellat. Sortiu i divertiu-vos. Ei! Per què no anem de pícnic? Jo portaré el menjar i... Oh, no! Ja deia jo que tot anava massa bé! Orco! No et devies pas pensar que et deixaria així, oi? Orco! Torna aquí! Orco! Orco! A la història d'avui he tingut un malson. Tots en tenim alguna vegada de malsons. I poden semblar força reals, però no ho són. No són pas més reals que un conte de fades i bruixes. I és per això que no heu de tenir por ni vergonya d'explicar els vostres somnis a ningú. Ens passa a tots. I com tantes altres coses, parlar-ne amb la mare, el pare o fins i tot amb un bon amic ens pot ajudar. I ara adeu i somieu amb els angelets.